disfrutareu. Segurament hi ha oportunitats avui amb un grau i amb un nivell de formació molt més interessant que el que tenim nosaltres, d'entendre que les solucions als problemes són en contextos i en llocs molt diferents. Afronteu aquesta nova etapa amb il·lusió i empenta, ja sigui cercant una empresa que ompli els vostres somnis o bé com a emprenedors, i les possibilitats són infinites. Aprofiteu-les. Vam ser la tercera universitat espanyola en qualitat docent. Al llarg de 4 anys, l'escola ha posat les seves millors forces a formar per la vida i per la tasca laboral aquesta nova generació d'estudiants.